Muy buenas a todos, ¿qué tal estáis? Martes 19 de enero, son casi las 11 de la noche y vengo de estar en la antigua fábrica de Estrella Damm viendo el documental de la Titan Tropic Cuba de Valentí San Juan. Supongo que todos los que estéis en este canal ya lo conoceréis, no hace falta que lo presente. Es mi jefe, mi compañero de trabajo en Gordon Gin y un gran motivador, que desde luego que con ese documental de una hora que se ha cascado junto a Horacio Cávila, que chapó, os lo recomiendo. Supongo que hará más pases en el resto de España y tal y cual, así que apuntaros una cita, que cuando Valentí haga el pase del documental de la Titan Tropic Cuba, ahí tenéis que estar. Bueno, a lo que iba, el vídeo de hoy va a ser el discursito que ha dado Valentí al finalizar el pase del documental, pues un poco hablando de las conclusiones de la Titan Tropic Cuba, dando las gracias a toda la gente y sobre todo, aunque ya os digo que si le conocéis ya sabréis de qué va la cosa, anunciando el próximo reto que tiene entre manos. Así que nada, el discurso ha sido en catalán, así que os lo voy a traducir y con esto yo creo que ya daremos por concluido el vídeo final, porque ya era un discurso de unos 5 minutos. ¡Mira que voy! Bueno, ¿os habéis dado cuenta que las carreras son un desgracia? O sea, todo, Horacio, hay algo que arreglar. Hay algo que no me pasa. De todo. Y más aún que no está acabado de enseñar. ¿Te ha pasado? De todo. Realmente pensaréis, hostia, qué carreras más duras. Es verdad, las carreras son duras, pero es que ellos son bastante... desgràcia. O sigui, a totes aquestes curses, el de perdre's, no sé, hi ha gent... Igual no et vas perdre cap vegada, tu. Cap. Ah, home, el GPS. Ah, home, això no té mèrit, hòstia. No, perdre'm, però és igual. Hi ha curses que estan marcades a Ultraman de Hawaii, també. O sigui, soc especialista en perdre. El de l'estómac, va passar alguna cosa, tu? Al final de tot, jo aguantar. I de tot, una mica de tot. Llavors sí que és veritat que aquestes curses són molt dures, però jo no sé si és la barreja aquesta de ser bastant gilipolles i tenir mala sort tot junt, que em passa tot. I... Ah, espera un moment, abans d'explicar-vos què és això. Moltes gràcies a la gent d'Enjoy Cuba, que ens vau ajudar després de la cursa a veure tot el que hi havia a Cuba i a disfrutar-ho molt bé. Moltes gràcies a la gent d'RPM, que tenim en Víctor per aquí, i a més tant en Fèlix com en Manu, com el Joan volia venir, cadascú per diferents motius no ha pogut venir, si no hagués sigut per vosaltres no hauríem pogut venir, no hauríem pogut viure aquesta experiència. L'Horacio se n'arrepenteix una mica, però bé. No, encara no, encara no. Avui després de veure-ho, que va, supercontent. I moltes gràcies també a la gent de GAES pel cop de mà, l'Antonio. Antonio! Que també heu pensat, qui collons era l'Antonio? Si no vinc a ningú aquí. Llavors l'Antonio ho tenia davant de totes aquestes etapes i... Antonio, ¿dónde vamos? Mal, doncs mal. En fi, que fins aquí aquesta aventura i ara ens anem cap a una altra. Ojo, quin papinarro de bici. El problema és que això, marxem cap allà demà. Demà mateix. Demà al matí, amb cotxe, amb una furgoneta, la furgoneta molt. I quantes hores tenim? 10. 10, eh? 10.000 quilòmetres. Fins a on? Fins a Suïssa. Com es diu? Kirchstadt. Que ho digui ell, que semblarà gran cosa. Doncs anem a... Kirchstadt. Amb una cursa de neu. El bo de tot és que això és una bici que es diu Fatbike, que resulta que va bé per la neu i que, en fi, amb que l'hagis provat 10 o 12 vegades, 4 o 5 hores cada dia a la neu, doncs en tens prou per aprendre. Com veureu, la bici està nova per estar. I l'he provat des de Gordon fins aquí. Perquè no és culpa meva, la bici va arribar ahir, per tant no. M'eximo de tota la responsabilitat. Però vol dir que ens anem a fer una cursa a la neu i que són 3 dies i que hi ha hòsties com a pans allà. De fet, l'any passat l'equip de GAES hi van anar, l'equip d'Imparables també, i entre ells hi havia el Libon, hi havia el Josep, hi havia, no sé si l'Àlvaro també, hi havia el Tomi Misser, o sigui, gent que, collons, això de l'equip si en saben, i fins i tot així n'hi ha 3 o 4 que quasi tornen sense vents. Per tant... Què creieu? Caurà o no caurà?
Jo faré que caigui. També dono els xinxes que no. En fi, per tant, res, moltes gràcies una vegada més a l'Horacio, a tots vosaltres per venir, i no només per venir, hòstia, perquè ho he explicat moltes vegades. Totes aquestes marcianades i totes aquestes aventuretes serien impossibles si resulta que féssim el vídeo i el veiéssim tres tios. Per tant, moltes gràcies, sobretot a les noies que heu vingut, perquè la majoria veniu i dir, mira, aquest cada nit em posa el vídeo i ens anem a dormir junts veient la merda del vídeo. Sí, per un any de tria és impressionant. No n'hi he volat ni un, però es veu que cada nit estic amb un pelot i una depilada. Al revés, però... En fi, per tant, de veritat, moltes gràcies per donar suport a aquestes marcianades, a aquestes borrades, a aquestes tonteries, que a mi, en fi, treballar, portar Gordon endavant, fer totes aquestes coses, generar contingut audiovisual, m'agrada molt, però sense aquestes marcianades de collons segur que no seria el mateix i no em fotrien els mogrons tant de punta com els foten. Per tant, moltes gràcies i fins a la propera. Y esto ha sido todo por el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado, que mi traducción del catalán al castellano, siendo un vasco, no haya sido muy pésima. Y nada, nos vemos en el vídeo de mañana. Hasta entonces, a disfrutar, chavales. Adiós.